Nosaltres no utilitzem plàstic, utilitzem ponts d'aigua. Brindem? Separem els residus a cuina. Aquí funcionem amb plaques solars. Reciclamos con contenedores especiales. ¿Vale o no vale? Vale! Fem tallers amb materials reciclats. Cedim contenidors. Especials per xeringues. Apaguem les llums a casa quan no les necessitem. A les oliveres collirem tomàquets, com aquests, que són tan bons. Miri quins tomàquets més verds i madurs. Aprenem com cuidar el medi ambient. Portem les piles al contenidor que toca. Ben fet. No utilitzem vaixella de plàstic.